Just avui fa un any que vaig començar el doctorat, un anyet just, 18 de gener, i som-hi, avui començo el dia, fa molt fred aquí fora i aquí és on treballo. Jo amb patologies cerebrovasculars i neurologia no estava molt ficada, però va ser donar-me la beca, vaig tenir aquesta oportunitat i vaig començar a investigar en aquest tema i em va cridar molt l'atenció perquè és un tema que pot passar una mica desapercebut, encara que el pateixi molta gent, però que realment té molt impacte en la societat i és molt necessari. M'agradaria explicar-vos la importància de detectar ràpid un cas d'ictus i les mateixes lletres de ràpid ens poden ajudar a identificar-lo. Començaríem per la R, hauríem de fer riure a la persona. La A, que aixequi els braços. La P, que parli. I la I seria d'ictus. Em van dir una frase que a mi em va quedar, i és que a Catalunya cada 40 minuts s'està produint un ictus. Doncs aquí es necessita recerca i es necessita investigació en aquest tema, perquè realment és un tema important i que deixa molta seqüela, que a vegades no és només el simple fet de patir l'ictus, sinó que genera una càrrega i una càrrega tant econòmica com social important en la societat. I jo tenia clar que el que m'agradava era la química, la biologia i assignatures així, i va ser a batxillerat que vaig tenir una professora de biologia que em va agradar molt i jo crec que em va transmetre una mica això, l'estima cap a la ciència i la importància de tot aquest món, i vaig fer el batxillerat científic i vaig decidir fer la carrera de Ciències Biomèdiques. Fa poc va ser el Dia de la Dona i em va fer reflexionar encara més sobre tots els àmbits on falta assolir aquesta igualtat de gènere. Per exemple, en l'àmbit de la medicina i la salut. En l'àmbit de la medicina, la dona era pràcticament invisible fins als anys 90, o sigui, tots els estudis de diagnòstic, de tractament, es feien basats en els paràmetres clínics dels homes i en l'anatomia dels homes. Això feia passar desapercebuts símptomes i signes de malalties greus en dones. I això fa que estiguem deixant de banda una part molt important de la població. I durant anys s'ha repetit aquest comportament sense que ningú se'l qüestionés. No és fins fa relativament poc que s'han començat a introduir mostres més variades per tenir una representació més exacta del que seria la població. I al final és el que ens interessa, reflexar, o sigui, tenir un reflex de la població en els nostres resultats i poder influir en tothom, perquè al final no tota la població són homes i hi ha moltes variables que influeixen. Per tant, com millor es facin aquests estudis, millor podrem arribar a solucionar i a resoldre els problemes que presenten els pacients. I ja no tan sols en medicina i ciència, sinó que s'ha d'assolir aquesta igualtat en tots els àmbits per seguir creixent com a societat i millorant dia a dia. I és una lluita que hem d'anar treballant. La Laia és una noia d'Hostalric, que des de sempre ja vaig néixer a Hostalric i he viscut sempre al mateix lloc. I he fet l'escola, l'institut l'he fet al meu poble d'Hostalric, amb les amigues de tota la vida, que a dia d'avui encara les mantinc també. I bé, el meu temps lliure, doncs, el patinatge. El patinatge m'ha envoltat sempre. Des de petita vaig començar a patinar amb 6 anyets, al poble d'Hostalric també, en el club que actualment estic fent d'entrenadora. Soc entrenadora de 2 grups del Club Patí Hostalric, i això, a ensenyar i a transmetre els valors del patinatge artístic a les més petites i a veure que puguin créixer i mantenir aquest patinatge durant molts anys. I obro a darrere. Obro a darrere, aguanto la posició, cama allargada, aixeco cap. Ara ja no competeixo, fa un parell d'anys que ho vaig deixar, però quan patinava em sentia tant en els entrenaments com a l'hora de sortir a pista. Clar, surts a pista amb un pavelló que està ple de gent, llavors és un moment que tu t'oblides, tu saps el ball que has de fer, saps com has d'actuar i llavors és com surts a fer el que tu has estat practicant, t'oblides de la resta de la gent i és com un moment teu de sentiment de dir surto i sóc jo mateixa, de pista amb les companyes, entrenar a pista amb les companyes, és que et crea un vincle també que és difícil d'explicar. Al final l'organització és la base de tot, no? O sigui, jo surto de la feina, que soc plegar això a les 4:30, 5 de la tarda, torno cap a Hostalric i els dies que entreno a les 5, 5:15 ja estic al pavelló amb els patins posats, com qui diu, i començo la classe. Llavors això no ho faig cada dia tampoc, perquè si no sí que aniria una mica de bòlit, ho faig un parell, 3 dies a la setmana, i després la resta de tardes sí que són més dedicades a mi, diguéssim, que intento fer una mica més d'esport, sempre intento estar activa, no m'agrada allò d'estar al sofà una tarda, que també és necessari, però
Em sento més activa si faig una mica d'esport o sortir a caminar amb les amigues. Nela. Doncs on em veig d'aquí 10 anys? És una pregunta... D'aquí 10 anys m'encantaria seguir treballant aquí on estic ara, l'únic que sí que és veritat que treballar en una institució així, pública, requereix trobar finançament i aquest finançament s'aconsegueix amb beques, són programes molt competitius, amb bastants requisits. Llavors farem tot el possible i jo intentaré posar tota la meva part per poder-ho aconseguir, però sí que és veritat que hi ha molta competitivitat en aquest sector. Llavors s'intentarà i m'encantaria i espero que així sigui, però està complicat.